Premi a la millor iniciativa empresarial del Penedès 2010. GEDIA Espanya. Des del 1997 i des de la seva planta a Santa Margarida i els Monjos, GEDIA Espanya, empresa que pertany a un grup alemany, desenvolupa elements estructurals i de seguretat per a la fabricació d'automòbils de marques capdavanteres com ara Ford, Volkswagen, Volvo, Mini, BMW, Fiat i Seat, entre altres. Quan em van dir que aquest any nosaltres érem acreedors amb aquest premi a la millor iniciativa empresarial, doncs em vaig sentir molt orgullós. Primerament perquè això és un reconeixement amb el treball que hem fet durant aquests últims anys i això també ens dona grans forces per continuar la tasca que hem anat desenvolupant. Malgrat el context de dificultat econòmica i la crisi del seu sector, amb el pla Endavant GEDIA Espanya, l'empresa ha aconseguit créixer de manera notable. Ha augmentat la seva superfície en 6.000 metres quadrats. Exporta el 70% de la seva producció. Factura 60 milions d'euros anuals i ha incrementat la seva plantilla fins als 300 treballadors. Quan em pregunten a mi moltes vegades quin ha sigut, per què ha sigut aquest èxit tan rotund que hem tingut, jo sempre dic el mateix. Això ha sigut degut amb l'equip humà que hem creat amb aquesta empresa. Realment, sense aquest equip humà, això no ho haguéssim pogut aconseguir. I quan aquest equip humà, diguem, per què està tan consistent, per què aquest equip humà està funcionant d'aquesta forma, jo sempre dic que és gràcies a uns valors determinats que tenim a l'empresa. Un dels primers valors que tenim és la confiança. Confiar és confiar uns amb els altres. El segon valor que tenim és la responsabilitat. Responsabilitat amb tots els nostres actes i també amb totes les nostres decisions. I el tercer valor que tenim és l'adaptació al canvi, intentant, com a mínim, ser flexibles, sobretot en aquests moments realment de canvi constant. Gràcies a aquests tres pilars, jo li dic pilars de l'empresa, nosaltres hem aconseguit i estem on estem i, a més, nosaltres podem continuar amb aquesta tasca cap al futur.